Impartim les etapes d'educació infantil, educació primària i educació secundària. Una oportunitat d'aprenentatges com una riquesa i, evidentment, com un èxit educatiu. Per això, una de les coses que potenciem molt és l'expressió oral. Una d'elles és l'aprenentatge de la lectoescriptura. Nosaltres busquem un nou secret per a cadascun dels alumnes que l'utilitzaran mentre no arribin totes les lletres que necessiten per poder escriure el seu nom. Serà a través d'aquests noms secrets que nosaltres els ajudarem a que es puguin identificar molt fàcilment. Només em queda un, Però van arribant totes les lletres a la casa de les vocals. Aquestes lletres arriben acompanyades d'uns contes i els alumnes els esperen amb molta emoció per poder ells fer les seves pròpies deduccions. I ens iniciem en el món de la lectura. Comencem a llegir el món. També el llenguatge matemàtic, el llenguatge plàstic, el llenguatge corporal i el llenguatge musical també estan molt presents en el dia a dia de l'escola. Els alumnes necessiten molta llibertat per poder descobrir, per poder experimentar, per poder equivocar-se i per poder verificar una altra vegada les seves hipòtesis. Des de l'Institut Escola Montagut es proposa construir una cultura de centre des d'un model de gestió de relacions restauratiu. Això vol dir treballar l'empatia, l'escolta activa, la comunicació no violenta i promovent estratègies capacitadores, a partir de les quals, des de l'autonomia, es pugui generar un entorn de cura, no només de cura pels altres, sinó de cura també personal, de cuidar-se i de responsabilització, perquè això és molt important, a part de responsabilitzar-se, tant a nivell personal com a nivell social. Des del centre ens vam agafar el fet de participar a Escola del 21 com un repte i vam implicar tota la comunitat educativa. Experimentem, avaluem i traiem conclusions que després puguin ser exportables. Concep el docent com un aprenent més, un aprenent que conjuntament amb els alumnes acompanya, dinamitza i potencia l'aprenentatge de les competències tant individuals com grupals. Cal passar de la segmentació d'aprenentatges a la connectivitat entre aquests. La connexió entre diferents edats, diferent intercicle, la connexió entre diferents àrees i matèries i la connexió fins i tot en diferents etapes educatives. En el nostre cas tenim la sort de ser institut d'escola, doncs la connexió entre educació infantil, educació primària i educació secundària. Pensem que l'activitat que es porta a terme a l'aula és la que ha de condicionar el temps, i no pas al revés. Per aquest motiu no tenim un horari parcel·lat per assignatures, sinó que treballem sota la denominació de treball d'aula, que alhora ens permet també un treball més global. Treballem en pràctiques i activitats que considerem valuoses i integrem els continguts en contextos reals. També incorporem materials manipulatius i altres recursos variats de manera que ens permetin personalitzar encara més l'aprenentatge del nostre alumnat. Tots els nens i nenes, nois i noies, són l'eix i el centre del seu aprenentatge.